Des del Fons Català de Cooperació, aquesta darrera setmana hem fet una visita institucional a El Salvador, en la qual hem visitat diferents projectes que gràcies als ajuntaments catalans, a través del fons, s'estan realitzant aquí en aquest país. Hem visitat l'Institut de Formació Tecnològica i també en l'àmbit de l'hostaleria, que està en una de les zones al nord del país, aquí al Salvador. També en l'àmbit educatiu, el projecte de transport escolar es facilita als nens i nenes de primària i de batxillerat que puguin accedir a l'educació a través del finançament del transport que els porta fins al seu centre. I també hem visitat el projecte d'educació musical, amb el qual es donen oportunitats als més joves de poder accedir a aquests estudis que d'una altra manera no seria possible. A El Salvador, des del Fons Català, també duem a terme un projecte de sobirania alimentària amb una granja de gallines que s'ha de posar en marxa i hem vingut a conèixer quin és l'estat d'aquest projecte. De Morazán Sur hem visitat la planta de tractament de residus que està construïda, però falta encara un esforç de finançament perquè pugui estar plenament operativa. Amb l'alcalde i el seu Consell Municipal i equip tècnic hem conegut el projecte i també hem conegut amb una visita la planta. També ens hem reunit amb JUDEM, que és una associació de joves que s'han sentit molt empoderats amb l'ajuda del projecte que tenen d'estar amb la comunitat i treballar els drets mediambientals, i els ha donat molta força a poder seguir amb un altre tipus de vida. També hem visitat el Museu de Memòria Històrica, Museu Tierra Prometida, Segundo Montes, que preserven els joves de l'associació Ajudem i que el fons està darrere ajudant durant tots aquests anys. En l'àmbit laboral també hem tingut una reunió amb una entitat que treballa projectes d'empoderament laboral. Parlant d'empoderament, també hem estat amb una entitat que defensa els drets LGTBI a El Salvador en un moment molt i molt difícil aquí al país. De la Junta del Fons és la primera visita institucional que hem fet. L'hem fet a El Salvador perquè el context que teníem hem cregut que seria molt important portar el que significa el fons, el que fan els nostres ajuntaments i sobretot que puguem fer aquests projectes. Hem volgut liderar la iniciativa per poder anar a veure el govern amb una visita al vicepresident. Hem estat reunits amb l'ambaixada espanyola i AECID. També ens hem reunit amb la Mancomunitat del Trifinio i amb l'Agència de Cooperació del Salvador. Un cop vista l'aposta dels ajuntaments catalans pel Salvador a través del fons i un cop recollits els reptes que tenen les diferents entitats que treballen els projectes aquí, continuem compromesos amb El Salvador i creient en la cooperació internacional com l'eina per fer un món més just.